Actualment estem en una situació complicada que no és desitjada, però com l'any passat l'equip està treballant per sortir d'aquest embolic que ens hem anat ficant nosaltres mateixos al llarg de totes aquestes jornades i que a falta de 2 partits encara no tenim la salvació assegurada. Sí que hem evitat el que és el descens directe, però al final portar jugadors tan joves fins a final de temporada amb aquest tipus de pressió és un repte per ells, és un repte per mi i estem treballant per intentar assolir l'objectiu que tots volem, que és salvar la categoria, que Sant Just tingui un equip d'hoquei lliga i que puguem continuar disfrutant de partits de primer nivell. Ja portava 11 anys jugant a la Lliga, venia d'un equip que jugava a Lliga Plata i tornar a la Lliga i amb un club tan il·lusionat, cop a la història que competeix en aquesta categoria, amb tanta il·lusió, amb la gent volcada, per mi és un orgull representar el Sant Just, veure que la gent del poble s'implica, que la base s'implica i realment complicat perquè és una competició dura, però crec que les coses s'estan fent molt bé i que aconseguirem mantenir-nos un any més. Bé, no hi ha un partit únic especial, però sí que els últims partits a casa hem aconseguit remuntar resultats adversos i fer-ho als últims segons amb l'afició volcada ha sigut molt especial i hem aconseguit rascar punts que a la mitja part segurament veiem impossibles. Bé, també va una mica lligat al que comentava, no? Al final és un club jove, en aquest sentit, que ha crescut molt ràpid i costa molt enganxar la gent al projecte. Al final estem parlant d'una, no sé si poble o ciutat, 20.000, 21.000, estem allà, que sí? Del qual la família se n'ha enamorat, estem molt contents d'estar aquí i és un procés que necessita temps perquè la gent ho vegi. És importantíssim perquè al final els recursos dels clubs d'hoquei venen majoritàriament dels patrocinis. Costa molt generar econòmicament quant a taquillatge i a més els patrocinadors et donen l'oportunitat de crear vincles entre patrocinadors, entre club, entre la gent que forma part de l'hoquei base, sobretot. I nosaltres ens sentim, cada vegada, és curiós, però cada vegada que apareix un patrocinador nou, tothom s'interessa per saber d'on és, qui és i a què es dedica. I jo crec que és important que entrin patrocinadors i que sàpiguen que realment no ho veiem com una valla publicitària, com un més a més, sinó que la gent es preocupa per saber qui són i a què es dediquen, perquè al final entenem que som part important del projecte i que hem de seguir sumant gent per créixer, com et deia abans, dins de l'hoquei lliga. El vestidor molt bé, la veritat, perquè tenim molt bon rotllo, som gent divertida, simpàtica, ens portem entre tots molt i molt bé, tot i que sí que és veritat que quan s'ha d'estar seriós, quan s'ha de deixar les bromes a part, les deixem a un costat, però sempre intentem tenir molt bon rotllo i no deixar-nos emportar per un mal partit ni menjar-nos-ho dins, parlem molt. Que vinguin perquè quan venen jo crec que s'ho passen molt bé, es crea una atmosfera molt maca, la gent es diverteix, canta i sobretot quan guanyem encara és un extra i res, que el hoquei és molt i molt divertit, molt ràpid
i que crec que la gent quan ho veu en directe s'impressiona i li enganxa. Llavors que vinguin, i més aquí, que quan és un pavelló petit i quan es crida i s'anima ressona molt i la gent agafa aquesta xispeta. Lluitar fins al final. L'any passat anàvem superbé durant la Lliga i vam haver de lluitar fins l'últim partit. Aquesta no anem tan bé i haurem de lluitar fins l'últim partit. Aquí la clau és treballar i no donar ni per guanyat ni per perdut res, perquè està molt ajustada la Lliga i pots pujar i baixar un partit. O sigui, constància.